Dins de la segona meitat del segle XIV tenim a Ramon d'Estorrents, però també tenim un obrador, un taller, que és el del Germán Serra, que és un obrador que està, és un obrador familiar en què ens comencen a aparèixer diferents noms de pintors. Tenim un primer artista, que seria, o mestre, que seria Francesc Serra, que seria potser el fundador, el més gran dels germans, però que va morir molt aviat. Va morir també un episodi de pesta, segurament, no ho sabem segur, però és molt probable, sobre els anys 60, diria que és l'any 62, si no recordo malament. I a partir d'aquí, però, i fins i tot una mica abans, ens comencen a aparèixer també altres germans treballant en l'obrador. Sabem que, per exemple, que Pere Serra, que serà un dels grans noms d'aquesta saga, es formarà amb d'Estorrents. És a dir, Pau Berrier va trobar el document i va definir, doncs, Frederic Pau Berrier va definir aquest nexe entre el taller del rei i aquests obradors que treballaran sobretot doncs, en altres ambients, per parròquies, per catedrals, per tot el món religiós del moment. I també pels franciscans, que ja hem esmentat abans. I, a més, de Pere Serra tindrem el seu germà Jaume Serra. És a dir, que seran dos personalitats que coneixem, sobretot a partir d'obres tardanes dins de la seva trajectòria. Una de les peces fonamentals en aquesta trajectòria de Pere Serra és el retaule del Sant Esperit de Manresa. Potser és la de més envergadura que podem esmentar. És una obra que per iconografia sobresurt, és un retaule que té temes de l'Antic Testament, té al·lusions a la creació, però també, evidentment, té els cicles mariològics i cristològics habituals, amb els goigs de la Mare de Déu, i una predel·la amb alguns elements també de caire geogràfic, és a dir, amb referència a les vides dels sants. En qualsevol cas, és una obra de factura esplèndida, de la que jo destacaria, a banda de tots aquests ingredients temàtics, els muntants. Els muntants enclouen un repertori de sants extensíssim, és a dir, amb figuretes de cada un dels sants, que tenen molta gràcia i que penso que es poden valorar a banda de molts altres aspectes.